La primera horeta serà molt divertida, molt entretinguda i molt radiofònica. Perquè sabeu qui està amb nosaltres? Aquí, un company que vaig tenir quan els dos estàvem a cadena catalana, l'Albert Malla, Alberto Malla. Bon dia, Albert. Hola, bon dia, Javi, què tal? Com estàs? Molt content d'estar aquí amb tu i molt agraït a la teva invitació. Escolta, a la presentació aquí en el Cairon posem Albert Malla, locutor. Sí, Sí. jo crec que sóc locutor. Almenys des de ben menut, sense haver-hi cap antecedent familiar, no era gaire normal que al sortir del col·le amb 7 o 8 anys només, en lloc d'anar-me a jugar a futbol com feien els altres companys o no fer el gamberro pel carrer, jo el que feia era tancar-me a la ràdio, enganxar l'orella a aquelles antigues ràdios de vàlvules entranyables que tenia la iaia, oi? I a continuació sortir al carrer imitant els locutors que llavors estaven de moda, no? I es veu que m'aïllava tant, això m'ho han explicat de més gran tota la família, es veu que m'aïllava tant que jo anava de punta a punta del carrer, així, això era el micro, clar, i normalment em donava per dir discos solicitados de Ràdio Miramar, que es veu que llavors era el que tenia més audiència, no? I clar, les veïnes li deien a la meva mare, aquest nen no està bé, Sí, està boig, parla sol, és raret, sí. O sigui que imagina't quan vaig tenir l'oportunitat per primera vegada de veure com es feia la ràdio per dins, en aquells entranyables també programes que era el públic que es feien llavors, no? Doncs de tot això parlarem ara tranquil·lament durant 50 minuts. La veritat és que necessitaríem 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12, una setmana per parlar amb l'Albert i que expliqués les seves vivències professionals i radiofòniques. Només disposem, Albert, de 50 minuts i estic segur que més d'un company de Ràdio Espanya o de la COPE o d'una catalana ens estarà veient i m'imagino que els hi farà gràcia veure aquí a dos companys a la tele parlant precisament de ràdio, no? Escolta una cosa, anem a veure, un nen una mica raro, no? Perquè parlava sol, ell anava amb el micro amb els discos sol·licitats i uns altres doncs anaven pel carrer Tintoreria Pérez i l'altre Colmado no sé què, aquestes cosetes de la gent que li agradava treballar a la ràdio. Escolta, podríem començar a fer una miqueta d'història i podríem al mateix temps recordar sintonies, si et sembla bé, i cantants, perquè quants cantants hauràs entrevistat tu en el programa de la ràdio? Cantants, que és el que més he entrevistat, no ho sé exactament. Jo una vegada em vaig distreure a fer uns números aproximats de les entrevistes que he fet per ràdio i vaig calcular unes 5.000. Però d'aquestes 5.000, més de 4.000 segur que eren de cantants, perquè jo a la ràdio he fet, com tu, una mica de tot, però el que més ens ha agradat sempre ha estat la música, no? Escolta, comencem. Després recordarem quan eres un xavalet, un adolescente, amb 13 anyets, amb tota la il·lusió del món que anaves a veure programes d'altres emissores, de les emissores, perquè tu encara no estaves a la ràdio. Però el punt de partida quan podria ser? A l'any 1976, potser? Home, jo el situaria abans, abans, Javier, perquè a tot això, com t'anava dient, quan jo estava boig per anar als programes de ràdio i no em deixaven agafar el metro sol, perquè jo tenia 9 o 10 anys, finalment el meu cosí, que tenia 4 anys més que jo, que també es volia dedicar a la ràdio i que va fer sus pinitos, doncs va comentar, jo el portaré jo el nano, i això va ser la meva salvació, no? Que el meu cosí, sobretot en temps de vacances del col·legi, em pogués portar. I anàvem a totes les ràdios, que ens anàvem combinant els horaris per no perdre'ns ni un sol programa que era el públic que es feia llavors a Barcelona, no? Clar, aquell va ser el moment en què jo vaig veure claríssim que m'havia de dedicar a això, fos com fos. I el primer moment va ser amb l'històric radioscop d'en Salvador Escamilla. Imagino que aquest serà el moment emotiu que recordarem després, allà amb el Salvador Escamilla, l'estudi Tureschi, etc. Però, diguem, la primera, abans d'entrar professionalment, tinc entès que en l'any 1976, que tenim un document que vull que escoltis, en l'any 1976 van morir els personatges que veureu i escoltareu a l'àudio l'Agustí Rodríguez de Ràdio Joventut. Va morir el bon professional Agustí Rodríguez, que a més era una bona persona, una excel·lent persona. I crec que l'Agustí Rodríguez és el que va donar, diguem, la primera oportunitat de poder parlar ja una mica més seriosament, no?, l'any 76. Bé, t'explicaré, allò era un concurs. Sí. Realment, fins uns mesos després no vaig aconseguir el meu primer contracte radiofònic, que va ser quan sí que em vaig poder dedicar professionalment. Però l'Agustín, després d'en Salvador Escamilla, que ja en parlarem, va ser la persona que més em va ajudar, perquè com que sempre estava ficat en allà, i quan acabava el programa que era el públic se n'anava, però jo em quedava. Tu et quedaves, sí. I arribava un moment que el tècnic li deia al de producció, escolta, aquest nen ve, perquè jo era un nen, aquest nen ve amb tu, no el conec i tal, doncs deu venir amb l'Agustín. L'Agustín, este niño, no sé quién és. Bueno, al final, clar, yo siempre decía, ¿qué me puedo quedar? ¿Para qué? Para mirar.
per a ver cómo lo hacéis. I clar, de tan pesat que em feia, doncs de tant en tant l'Agustí em deia passa, i em deixava dir alguna cosa pel micro. Llavors ell va organitzar un concurs. Sí, escolta això. Diego, Laura, posem a l'àudio i unes imatges. Escolta, Albert. Radio Juventud. Porque tenemos aquí a un nuevo disc jockey, Alberto. Buenos días, Alberto. Hola, buenos días. Tenemos la presentacioncilla, ¿eh? Bueno, atención entonces, amigos. A partir de este instante, Alberto selecciona la música durante 20 y tantos minutos. Habéis de ver cómo actúa, qué música ha seleccionado, cómo presenta el disco, qué voz tiene, si es guapo. Bueno, esto no lo podréis ver las chicas, pero en fin, Mariam, ¿qué te parece? Ay, es muy guapo. Vaya, Alberto de momento me da las gracias. Sí. Y amigos míos, atención, Alberto empieza a seleccionar la música cuando son justo las 7 y 27 minutos de la mañana. Estrella cero, arriba. Naturalmente el sonido es el de Sergio Méndez, San Brasil 77. Albert, quina edat tenies? Doncs al 76 tenia 18 anys. 18 anys, i aquesta Míriam que deia està molt guapo, saps què era? Si em permets, t'explicaré l'anècdota. Resulta que vam coincidir a l'estudi amb el grup Viva la Gente, que al cap d'uns dies actuava al Palau d'Esports de Barcelona. I aquesta gent, a la ciutat on havien d'actuar, com que anaven de hippies i tal, el que feien era anar a les emissores locals a demanar que algú els deixés aquells dies dormir a casa seva, instal·lar-se a casa seva. No anaven a hotels, no? I a més eren molts. I aquell dia estava la Míriam aquesta del grup Viva la Gente demanant per antena a veure algú que els hi pogués deixar una habitació per dormir, no? Fixa't tu. Entre les 5.000 entrevistes que ha fet amb la seva carrera professional, l'Albert Malla, jo m'imagino que hi haurà personatges que t'hauran atrapat més a nivell personal. Precisament ahir conversàvem amb la Colita i parlàvem d'en Joan Manuel Serrat. Què recordes tu del Serrat? Home, jo recordo tantes coses d'en Joan Manuel. Mira, primer, les cues que hi havia a les ràdios on ell sortia a cantar, perquè llavors, com ara a la tele, els cantants, encara que era poc, cobraven per sortir a cantar i feien un parell o tres de cançons als estudis cara al públic, no? Recordo les fans, les teenagers, que llavors no els hi dèiem teenagers, però les nenes que estaven totalment enamoradíssimes d'en Serrat i que volien tocar-lo, volien quedar amb ell per fer una copa o per alguna cosa més, no? I recordo haver-lo seguit a tot arreu, sempre, tota la vida. Des d'anar a buscar-lo a l'aeroport amb autobusos organitzats quan va tornar de l'exili, a veure'l en concert sempre que la feina m'ho ha permès, doncs, per tot Espanya, no? Hem trobat un document sonor que correspon a l'any 1981 en el que tu estàs parlant precisament amb en Joan Manuel Serrat. Fan referència a la nevada d'aquella Barcelona de l'any 1962. Aleshores farem, us ho explico perquè clar, vull dir, hem de fer un àudio radiofònic amb unes imatges corresponents a l'any i al que estan dient. Veurem el Serrat i veurem, com no, aquelles fotografies de la Barcelona del 62. Albert Malla, Joan Manuel Serrat, en l'any 1981. Recordes potser aquella nevada de l'any 62? Sí, on estaves i com anaven les circumstàncies? Jo me'n recordo molt bé, estava a ser forta. Jo recordo molt aquell dematí quan vam obrir el portal, aquelles cases que quan encara no hi havia els porters automàtics. Al carrer Poeta Cabanyes? Sí, al carrer Poeta Cabanyes. Aquella porta de fusta i ens vam trobar amb la neu fins als genolls. Va ser realment, tots recordareu els que vau viure aquella època, i aquella neu que anava agafant, que va passar de ser aquella cosa tan guapa blanca, passa a ser una cosa fosca on la gent es fotia unes castanyes, i sobretot allò terrible de la buidada de la neu dels terrats, no? Que anaven esclavant els 600 que el pobre personal havia deixat aparcat cuidadosament aquí al costat de casa seva, i li queien aquells trossos de neu, pum, fotien en l'aire tots els 600. El Serrat, en l'any 1981. És que recordo, Javier, que el dia que estàvem fent aquesta entrevista a les Rambles, a l'emissora de les Rambles, estava nevant. Sí. No tant com al 62, però te'n recordes que en aquell estudi podíem veure el carrer i veiem com i les coses que hem vist des d'aquells finestrons. Algun dia ho explicarem tot. Tot això ho explicarem. Escolta, aquí, però tu quantes vegades has entrevistat el Serrat? Aquí tenim una fotografia, doncs tu molt guarnit amb americana, amb la CC de la cadena catalana i el Serrat, micròfon en ristre. Sí. Quan va ser això? Això va ser el Planeta 2001, mítica discoteca ja desapareguda,
que estava al costat de l'Escala, del restaurant espectacle, al passeig de Sant Joan Consell de Cent, també va desaparèixer l'Escala, i això va ser la primera entrega de premis de los musicales de la cadena catalana, on per votació popular en Joan Manuel es va endur el premi més important. No? Va ser una nit de gener del 1984, era un dilluns a la nit, més de 1.000 persones es van quedar fora amb transistors escoltant la retransmissió del festival per antena. En fi, coses d'aquelles que jo crec que són bastant irrepetibles avui en dia. I aquí l'Albert canviant d'imatge contínuament, amb barba, sense barba, ben pentinat, amb les patilles. Aquí tenim, ara estem veient aquella fotografia amb la Nica Costa, amb la filla del director Dom Costa. Sí, senyor, que saps que va tenir molt d'èxit cap al 84, amb una cançó que es deia On My Own, i aquí estem amb la Mai Triborau, també a l'emissora de les Rambles, fent La Mañana es Nuestra, un programa despertador que va durar 7 o 8 anys en antena. I també en aquell temps de Radio Espanya, de la cadena catalana, tenim l'Ivan, Juan Carlos Vaquero, Sin Amor, sí, que va sortir fent competència al Miguel Bosé, tot guapot ell, els pantalons blancs, l'americana creuada de color granate. M'ha semblat, no ho veig gaire, però m'ha semblat fent zàping, que últimament ha estat novament d'actualitat, però no per la música, sinó els programes aquests del cor que fan algunes teles. Sí. Doncs ha tornat a sortir l'Ivan. Però aquí estem a més amb l'entranyable Ernestina Guillén, la gran veu de Ràdio Espanya de tota la vida. I aquí doncs també guarnits tots dos, el Sandro Jacope, el del Jardín Prohibido i Senyora Mia. On és això exactament? Això és a l'Hotel Ritz, en el decurs de l'entrega de trofeus Romeo i Julieta, organitzat per la nostra estimada companya Odette Pintor. Companya d'aquesta casa també, no? També. Ja és més grandet, eh? Bueno, aquí tenia 14 anys. Això era la discoteca Camelot de Barcelona, que tu coneixes molt bé. I tant. No, però jo recordo, tenia 14 anys, Javi, perquè per fer el programa de ràdio amb ell actuant al Camelot, vam haver de demanar un permís, perquè com que ell era menor no podia entrar a la discoteca. Sí. Un permís especial. I ens van donar el permís dient, perquè dèiem, clar, primer ens van dir no puede entrar. Digo, hombre, es que es el artista, sin él no hay fiesta. Y llavors ens van dir, bueno, que entre, pero que no se mueva del camerino al escenario, del escenario al camerino, que no se mueva por la sala porque es menor. Aquí recordo el Luis Miguel, jo el vaig tenir de més jovenet a Trocadero. I ara veurem, tu no ho saps, t'he trobat un altre document sonor en el que l'Albert, el Malla, el nostre convidat d'avui, conversa amb el Luis Miguel i té una veu de criu, escoltem-la, i veieu com era el Luis Miguel quan era petitet, i no era estrella, aquí a Espanya, Creo que este es el primer LP que editas aquí en España. Sí, este es el primer LP. Aunque en Sudamérica has tenido ya grandes éxitos. Me pasan ahora una lista de éxitos de una importante cadena radiofónica de Sudamérica. Las 30 principales, se llama la lista, y veo que tu canción está en el número 1. Pues sí, está en el número 1 de los 30 principales de ahí de México, ¿no? Y pues me siento contento, ¿no? Ya de que alcanzara a tanta altura de ser primer lugar, ¿no? Y por aquí vemos unas fotos donde te han entregado discos de platino. Sí. ¿Y has vendido pues, como cuántas copias has vendido de He estos? vendido unas 2 millones. Está diciendo importante gente porque es Olivia Newton-John, ¿verdad? Sí, Olivia está contigo aquí en la foto. Qué suerte Aquí estar está con Olivia Newton-John, y en la otra foto también creo que está por ahí Sammy Davis Jr., que está por ahí también, Pedro Vargas, estoy con algunos artistas, ¿no? Pensa't una cançó que t'agradi escoltar perquè en un moment determinat t'hagi impactat o reflecteixi un moment important de la teva vida personal, emotiva, etc. Però, curiosament, la cançó que em va fer plorar, que em va emocionar, és molt recent, és del 2004, i és del Diango, la cançó que el Diango va dedicar al seu pare, perquè en aquell moment feia molt poc que jo havia perdut el meu. Doncs anem a recordar aquest moment emotiu teu, vale? Diango, el pare. Si pogués un altre cop agafar-te de la mà, sentir aquell bes que em feies totes les nits del món. Si pogués tornar a jugar els diumenges al matí, assegut en el teu escoltant el teu somrís. Si pogués veure altre cop els teus ulls encara